De la Universitat Autònoma de Barcelona, al punt de retirar-se. Mai havia parlat aquí, senyors. No seria el millor, potser és hora, no? I benvinguts. I ara, doncs a partir d'això, el primer any va ser molt plàstica, com se va poder, aquesta Mariana, que volia posar tendresa, i va posar terror, com va dir això, se va pagar la lletra, 100.000 pessetes, en un senyor que està a l'Ajuntament, el tití, la vaig trobar a la basura, la vaig recaptar, em va ser bastant, però ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit i ara ho hem dignificat, que és l'important. Està fet per molta gent. I el segon any, escriptors i poetes, Ignasi de la Sartre, Carmela, Joana Rasball ens ha deixat. Tot això se'm va donar a mi. Per aquí. No vaig cobrar res. Tenim el permís i el secret. Hasta vam pagar el cafè de casa. Paco Candela, Catalunya Ràdio. Quan llegiu l'original, sol ho tenim aquí. Perquè em va dir, és uns pucos allò que mai podia posar per allà l'original, que em dient cabró català, estic comunista. Ho teniu aquí. I així hem salvat aquest patrimoni. I ara aquest senyor de l'associació us farà una volta i us explicarà tot que ens sembla. Molt bé. Vinga. Gràcies.